benvinguts a un nou vídeo pels mestres i en aquesta ocasió dedicat a aprendre a multiplicar. Que comenci el vídeo. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Hola, bon dia, bona tarda, bona nit. Soc Maestro Luis Primari, ja ho sabeu, i en aquesta ocasió us he preparat un vídeo d'un dels temes que més m'apassiona treballar a l'aula, i és com passem de la suma a la multiplicació, i com comprenem les taules, no només memoritzar-les, sinó comprendre-les, entendre què vol dir, per exemple, 5 per 4. Doncs aquí us he preparat una etapa molt bonica i tenim unes primeres pàgines dedicat o dedicades al que acabo de dir, de la suma a la multiplicació. Partim dels coneixements previs, és a dir, de la suma, amb preguntes molt senzilles, i després el que fem és transformar la suma en multiplicació. I com? Sempre amb dues preguntes molt guiades, com en aquest cas, quantes potes té un gat i quants gats hi ha. I així anem comprenent que multiplicar és sumar ràpidament quantitats iguals. Agafem, si un gat té 4 potes i tinc 3 gats, 4 per 3 vol dir que el 4 surt 3 vegades. 4, 4 i 4. I amb això seguim en les primeres pàgines, amb diferents imatges, diferents sumes i multiplicacions, òbviament, però és una manera d'anar com reconduint i agafant els coneixements previs per fer un pas més enllà. Seguim amb els flamencs, amb unes tasses que he preparat amb uns llapis, i ja a partir d'aquí comencem a construir les taules a multiplicar. L'estructura sempre serà la mateixa, molt visual, molt simple, i amb dues columnes, la de la suma i la de la multiplicació, per tal que es vegi que en les taules sempre anem afegint una quantitat més. Hi ha algunes que ja estan resoltes, perquè així és una manera d'ajudar i guiar l'alumnat. Sota la taula he fet un apartat dedicat als números, o sigui, als resultats d'aquella taula. La taula de l'1 tindrà aquests resultats, que hem de seguir, evidentment, emplenant. I després hi ha una posada en pràctica una mica ja més abstracta amb uns coets. Aquests coets apareixeran a cada taula. La taula del 2 doncs l'he fet amb les potes d'un gall o d'una gallina. El mateix, veieu la mateixa estructura, els nombres de la taula del 2, que són els resultats, i els coets. I així tindríem la taula del 3, amb aquests grupets de 3 estrelles, tindríem la taula del 4, amb aquests conillets, i per tant el que ens interessen són les seves potes, i així amb totes i cadascuna de les taules. Recordeu que aquest material, per descarregar-lo, heu d'anar a la descripció d'aquest vídeo. Just a sota tindreu l'enllaç, o millor dit els enllaços, i és que he creat un per català i un per castellà. Així teniu en els dos idiomes. Doncs desitjo que us agradi, desitjo haver-vos ajudat i desitjo que sigui un recurs útil per al vostre alumnat. Jo amb els meus ja hem començat a treballar-los i estan molt contents. Així que aprenem junts i aprenem bé. Adeu! Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.